Hola, jo sóc el Jordi. I jo sóc la Mar. Fa qüestió de 3 anys vam tenir un accident de moto i l'Albert i el Jordi van venir en la nostra ajuda. I sempre quan expliquem el que ens va passar, sempre recordem que tant el Jordi com l'Albert ens repetien contínuament, tant ell com a mi, perquè es va posar un amb cadascú, que tu, Mar, olvídate de Jordi, ahora te tienes que pensar en ti. I al Jordi també li deien, olvídate de Mar ahora mismo, te tienes que concentrar en ti. Va ser una situació difícil, no ens vèiem i estàvem preocupats l'un per l'altre. I la reflexió que fem és que vosaltres, en canvi, sempre esteu patint pels altres i ajudant els altres i dedicant el vostre temps i el vostre esforç a ajudar els altres. I des del balcó de casa, on cada vespre sortim a les 8 per aplaudir-vos, volem enviar-vos un missatge de suport I una abraçada virtual, així de lluny, però una abraçada ben forta. i dir-vos que si nosaltres en aquell moment ens en vam sortir, tots junts ens en sortirem. I gràcies de nou per la vostra labor, que tingueu un bon dia i una bona guàrdia. Bon dia i bona guàrdia. Fins aviat. Fins Gràcies. aviat.